L'Ajuntament de Torelló ha iniciat la revisió de l'ordenança de civisme amb la voluntat d'endurir al màxim les sancions que es contemplen en aquest àmbit. Al final del ple d'aquest dilluns, des de la Regidoria de Seguretat, van detallar que, tot i que segons les xifres Torelló és un municipi segur, aquest és un dels temes que més preocupa els veïns. La societat ens demana actuar amb més fermesa i rapidesa davant d'aquells que vulneren les normes de convivència i seguretat. I en aquesta línia estem revisant la nostra normativa per adequar-la als temps actuals i donar eines efectives a la nostra policia local per fer front a aquells qui de manera repetida incompleixen aquestes normes de convivència. L'eina que tenim a la mà nosaltres és l'ordenança de convivència, l'única capacitat normativa que té l'Ajuntament, i avui al ple doncs, hem presentat la revisió per poder endurir al màxim doncs, les sancions que es contemplen per aquells casos d'actuacions incíviques. L'Ajuntament només pot posar sancions administratives, llavors aquestes són les que es reforçaran, que moltes vegades s'acaben traduint en sancions econòmiques. S'enduriran les sancions, però des del consistori insisteixen una vegada més en la necessitat d'un canvi legislatiu. També afegeixen que la mesura ha d'anar acompanyada de polítiques socials i educatives que abordin l'arrel del problema. El que necessitem és un sistema que funcioni de manera integral, on la resposta punitiva sigui ferma, però també acompanyada d'accions de prevenció i contenció, més enllà de l'actuació policial. A diferència d'altres discursos que fomenten l'alarmisme i simplifiquen el problema, nosaltres defensem una resposta completa. No es tracta només de sancionar, sinó d'assegurar-nos que tenim les lleis adaptades a la societat actual, que els nostres jutjats tenen els recursos necessaris per gestionar els casos de manera ràpida i eficient, i que els cossos de seguretat disposen de les eines adequades per fer la seva feina amb garanties. D'altra banda, van detallar que ahir hi va haver el judici per l'ocupació del pis social del carrer Puig de Salit, on també s'havia de fer una revisió del gas, i el consistori havia sol·licitat que es tallés el servei, una acció que finalment no s'ha fet. La voluntat era tallar-lo, però com que no es pot accedir dins el pis, no ho hem pogut acabar de fer. Avui hi ha hagut el judici, per tant, aviat tindrem una resolució i el cas va avançant. Esperem que sigui favorable a nosaltres i que aquest ocupa doncs, el puguem treure del pis i realment fer-lo servir per la finalitat que és per una família vulnerable. La preocupació per la seguretat i l'incivisme també la van mostrar alguns veïns que van intervenir al final del ple des del públic, fent referència, per exemple, a alguns robatoris o en la circulació de patinets en sentit contrari per a alguns carrers del barri de Montserrat.